Aquest cap de setmana, Barcelona es connecta al blau, el color del cel, del mar i de l'autisme. El litoral de la ciutat es convertirà en una gran festa ciutadana que ajudarà a trencar mites. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Diumenge, fins a 9 espais organitzen activitats en què es podrà participar comprant entrades solidàries a benefici de l'associació Aprenem. Alhora que reivindiqueu els drets de les persones amb autisme, podeu passejar amb balé o golondrina, gaudir d'instal·lacions esportives d'aigua, fer jocs de platja o visitar el Zoo de Barcelona. Torna la cursa més multitudinària de la ciutat i d'Europa, la cursa El Corte Inglés, amb una gran novetat i un aniversari molt especial. La 37a edició guanya rigor esportiu, amb uns dorsals amb xip que permetran saber el temps exacte de tots els corredors. A més, se celebren 25 anys des que la cursa va passar per primera vegada per l'Estadi Olímpic i enguany l'Institut Goodman rebrà tot el suport dels organitzadors per donar a conèixer la seva tasca. El gran festival dels colors de Barcelona, el més pur estil indi i amb grans núvols de colors, s'instal·la aquest diumenge a Horta. A Holi Barcelona cal anar vestit de blanc i disposat a sortir-ne de mil colors. Al ritme de cançons de Bollywood i Bhangra, els assistents poden gaudir d'una de les festes més alegres i rellevants del calendari hindú. Hi ha un accessori que reviurà aquest diumenge els seus millors dies quan era imprescindible per fer una bona passejada. És el barret de totes les formes i estils que cobrirà el cap dels assistents en la ja tradicional passejada amb barret. Recorreran la Rambla de Catalunya per reivindicar l'ús d'aquest accessori a l'estil de l'Easter Parade que se celebra a la 5a Avinguda de Nova York. La primavera es presenta ben farcida d'activitats a Barcelona. Feu-ne una bona tria i gaudiu del cap de setmana.